El Museo del Calzat y de la Industria cuenta la historia del calzado y de sus industrias auxiliares en Mallorca desde el siglo XIII hasta la actualidad. El nuevo museo, reinaugurado en 2018, ha sido preseleccionado para el premio al Museo Europeo del Año que otorga el Fórum Europeo de los Museos. En la actualidad de hoy vamos a conocer con más detalle la historia que acoge este recinto. I estem molt il·lusionats perquè per nosaltres és un reconeixement de la feina feta per tota la comunitat. Aquest és un premi que s'optava en aquells museus que s'haguessin renovat en els 3 darrers anys, que va ser talment el nostre cas. Nosaltres, a final de 2018, vam fer una feina molt gran de remodelació de tot el museu, no només de l'espai expositiu, sinó també de la concepció del museu. Volíem que fos un museu obert a la comunitat, on la comunitat tingués un pes important i, de fet, tots els canvis que se varen fer varen ser una col·laboració entre la comunitat i els professionals del museu. Llavors, també el que se valorava en aquest premi era el treball en la comunitat, de quina manera el museu fomenta els valors d'integració social, des que precisament també ens han premiat per el Premi Ibers Museus d'Educació, i també una cosa molt interessant és de quina manera el museu presenta els seus continguts d'una manera creativa i original. El museu ara el que fa és presentar la història de la indústria del calçat i de les seves indústries auxiliars, perquè com sabeu a Inca el calçat ha estat molt important, però també totes aquestes altres indústries que envolten la producció del calçat i sense les quals hagués estat impossible, i al final el que fa és contar aquesta evolució de la fabricació tradicional del calçat, passant per la fabricació industrial, donant un pas molt important a totes les persones que han fet possible que Inca i la comarca hagi estat una potència mundial en la fabricació del calçat, una col·lecció molt important també de sabates, i després finalment arribam en aquesta cambra de les meravelles, que és on estic ara, que és un dels espais que més ens agraden al museu, perquè el que fa és recrear aquestes Wunderkammer, aquestes cambres de les meravelles, en aquest cas del calçat, on se mostren curiositats vinculades amb les sabates de diferents indrets del món. Per exemple, aquesta és una de les curiositats que ens fan més gràcia, no? Fixeu-vos aquestes formes enormes, són precisament formes de 2 jugadors de bàsquet del Real Madrid, els famosos Fernando Romay i Fernando Martín, que tenien un peu tan gran que no hi havia màquines que fossin capaces de realitzar les seves sabates. Per tant, van haver de recórrer als millors fabricants de calçat d'Espanya i van venir precisament aquí a Inca. I va ser un inquer, en Pep Roger, qui li va fer les formes de les seves sabates. No només ells, sinó tot l'equip de Real Madrid. Van aprofitar per venir tot l'equip. Tenim aquí una col·lecció d'art, perquè també l'art té cabuda en aquest museu del calçat. La nostra col·lecció va creixent contínuament i en aquest cas el que tenim són obres d'art però inspirades en formes de sabates. Llavors aquí tenim autors tan importants com en Luis Bourgeois o en Chema Amadoz. Aquesta part és una de les parts també més emocionants del museu, perquè darrere sabeu aquest memorial d'homenatge a els sabaters i sabateres que han fet possible aquesta indústria del calçat, i aquí estem envoltats de sabates meravelloses de lo que és la representació de la història industrial del calçat de la comarca. Com veus, és una col·lecció meravellosa que ens la va cedir a FACA, que és l'Associació de Fabricants i Auxiliars del Calçat, i és una de les joies del museu. Aquí és per venir i entretenir-se a cada model de sabates perquè és una joia. Molta gent no sap que a Inca, a part de produir-se calçat, també s'editava una revista, que és aquesta revista Moda i Línia. Aquesta revista Moda i Línia, que va tenir tanta importància que se va distribuir internacionalment. Va arribar al Marroc, va arribar a Sud-amèrica, i és una mostra de com el disseny que se feia també a Inca era important. És molt curiós perquè aquí la gent el que feia, si vos fixeu, hi ha numeritos, veus? Llavors, el que eren les revistes d'abans, la gent li agradava el model, mirava el model que li agradava i demanava el número, i escrivia l'editor de la revista i l'editor li enviava els patrons per a fer aquest número en concret.
També, com a particularitat, és que aquest senyor, en Miquel Trobat, que editava aquesta revista, també tenia una escola de patronatge. I a més era molt graciós perquè deia escola de patronatge per a ambdós sexes. I era una escola de patronatge, correspondència, com ara podria haver aquests cursos en línia, doncs ja se feien abans, no? Això som dels anys 40 als 70. Llavors...